No us heu preguntat mai què es fa amb els diners que paguem amb impostos? Si mirem el pressupost municipal en podrem saber una miqueta. Al COI, com que el PSOE encara no ha acabat el pressupost de 2021, ens fixem en el d'enguany. La primera pregunta hauria de ser a on es concentren els diners. Van aquelles persones que tenen menys recursos realment? Es concentren més en la gent jove o en la major? En algun barri en concret? Arriben més a les persones o a les empreses? Si ens referim a les persones, el pressupost ens mostra que tots els diners de la regidoria de benestar representen 26 euros per habitant. Si a més afegim partides d'altres regidories, per exemple el cost del personal del Departament de Serveis Socials, no arribem a 100 euros per habitant, que els experts marquen com el mínim per a considerar que ho estem fent molt bé en termes socials. Hi ha ciutats valencianes que sobrepassen eixa xifra. I per què no al COI? Ens haurien de preguntar. Sí que superem els 100 euros en la inversió que fem a dues empreses només. Dues empreses que gestionen alguns dels nostres serveis públics i que amb aquesta gestió volen tindre benefici privat. Potser podríem destinar aquest benefici que s'emporten els directius de les empreses a millorar la nostra inversió social. La proposta de guanyar per al pressupost 2021 és molt senzilla. Superar els 100 euros per habitant en inversió social. Auditar els pressupostos per a saber com responen a les necessitats de les alcoianes i alcoians. Retornar la gestió de serveis públics a l'Ajuntament i que els beneficis revertisquen en el nostre poble.